Hola, Club del Vi, us presento un dels dos vins negres del mes de març. Es diu Piedra Joven 2022, és un vi de la denominació d'origen Toro i està elaborat amb la tinta de Toro, que és la Tempranillo, però a la zona de Toro. La zona de Toro està situada a Zamora. És coneguda pel pas del riu Duero per la zona, abans d'anar ja cap a Portugal, i perquè, a més de tenir una llarga tradició vinícola, és una zona on la filoxera, del finals del segle XIX i principis del XX, no va afectar pel tipus de terra que hi ha allà. Són terres molt pobres en matèria orgànica i terra de sorrenc. I és per això que la filoxera no va poder adaptar-se bé en el tipus de sòl de la regió. En aquest cas, estem parlant d'un vi jove amb tinta de Toro, i la tinta de Toro, com us deia, és Tempranillo, però amb el pas dels anys ha anat adquirint unes característiques una mica diferents, d'acord? Us explico. És una zona amb un clima continental, de molta calor, però també amb un contrast tèrmic i molt fred, i llavors allà la pell s'ha fet més gruixuda, d'acord? El gotim s'ha fet més petit, més compacte, i fa vins amb una composició fenòlica més elevada, amb més concentració de sucre, amb una pell més gruixuda que et deixa notes més aspres i et dona notes de fruita vermella madura, fruit negre, amb un aspror i amb una nota de regalèssia i una part vegetal final. És un vi que ens agrada força, que volem compartir amb vosaltres i sobretot és jove, sense barrica, perquè coneixeu, diguem, les capacitats, les característiques de la varietat sense la bota. Així que gaudiu amb nosaltres i ens direu què tal. Salut!